Bon dia. En la secció de Qui és qui del programa València Clara i Transparent, avui contem amb la presència de Tonecho Pardiñas, que és president de la Societat Coral del Micalet. Tonecho, bon dia. Bon dia. Per a les persones que no coneguen què és l'entitat el Micalet, què podíem dir d'ella? El Micalet és una de les societats més antigues culturals, més antigues de la ciutat de València, potser del país. Molt bé. Quines són les activitats, diguem-ne, essencials, no?, que d'alguna manera defineixen la Societat Coral del Micalet? En els seus inicis era un orfeó. Aleshores, la música és la que, tant la coral com la instrumental, és la vida, la columna vertebral de la Societat Coral del Micalet. Inicialment també va començar a donar classes, és a dir, la docència també entra per ahí. És la docència en música i en cant. Nosaltres tenim reconeguts oficialment el grau, o sigui, els estudis professionals de música, i també tenim reconeguts l'elemental de dansa, els primers 4 anys de dansa. Però els darrers anys ha iniciat la seu caminar. Fins ara teníem l'Institut Musical Giner. Des de 1897 van començar les classes i ja en 1927 li van donar el nom del mestre Giner a l'Institut Musical. Però des de fa uns anys ha començat a caminar l'Escola de Música Matilde Salvador. La forma de funcionar de les escoles de música és molt més lliure, els currículos són més adaptables i l'oferta pot ser molt més diversa que en l'institut, que és una currícula molt tancada, la que marca el pla d'estudis. I aleshores, en l'Escola de Música s'han integrat la resta de seccions que funcionaven en la societat. Des de les més menudes, des de les corals infantils i juvenil, fins a que són la base de la que després no dirà a l'Orfeó del Micalet, grups de classe de dansa tradicional que està... gent d'Alimara, gent d'Alimara és la que està donant les classes. Alimara no hem d'oblidar que és una altra secció que està dins del Micalet, està des del 75 així aixoplugada. El seu nom indica que l'Alimara és una llum que guia tota la dansa tradicional del nostre país. També hi ha dins de l' escola de música una escola de dolçaina i de tabal i dolçaina, i que alimenta la colla de dolçaina del Micalet. Cada volta més agarrant més empenta. També tenim la rondalla, que pot ser siga la secció que més ha durat contínuament, que més continuïtat ha tingut al llarg dels temps. Molt bé, per tant, una persona que vulgui estudiar música, que vulgui estudiar dansa i alguns instruments en concret, com la dolçaina, per exemple, etcètera, etcètera, pot acudir al Micalet, inscriure's i acudir a les classes. Com ho podria fer això? O bé visitant-nos, que és una manera ja de conèixer de primera mà les instal·lacions, els nostres aularis, la nostra seu social està en Guillem de Castro, número 73, o bé a través de la pàgina web. Una cosa important que volia dir també, que és que estem iniciant, enguany, este curs, comença també l'Escola de Teatre, dins del Micalet. Hem estat en un curs per adults i també un grup infantil que, de moment, com són tan menuts, estem donant-lo en el CEIP Cervantes. I per a donar més publicitat i més notorietat al que fem, estan preparant-se també una sèrie de cursos monogràfics sobre teatre de diferents especialitats que se faran a partir de febrer. El que volem fer també per acostar més a la gent, per obrir més a la gent l'escola de teatre que comença a caminar ara en el Micalet, és en les vacances de Nadal farem unes jornades de portes obertes en les que podran fer un tast del que s'ofereix en l'escola. I a qui els agrada, que poden continuar la resta del curs. Molt bé, per tant, podíem recordar, Tonecho, si et sembla bé, el web de la Societat Coral del Micalet? Sí, és www.elmicalet.cat.
Puntcat, correcte, molt bé. I també a les xarxes socials? Sí, bueno, a Facebook, a Twitter, a Instagram, el Micalet està present també. Perfecte. Ara, més enllà de l'oferta, diguem-ne, de formació, el Micalet és alguna cosa més que tot això. El Micalet sempre ha sigut una casa d'acollida. Ha sigut una casa d'acollida. Nosaltres estem oberts a entitats, col·lectius que necessiten espais per a reunir-se, i això és una de les funcions que considerem pròpies, que considerem molt nostres. Com dic jo sempre, només se demana una cosa, només s'exigeix una cosa, i és el respecte a la diferència i la tolerància en la discrepància. Molt bé, perfecte. Doncs, Tonecho Pardiñas, moltes gràcies per la teua col·laboració, la teua participació en aquest espai Qui és qui del programa de ràdio València Clara i Transparent. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, Francesc. Salut.